la Fira APAT, que és tot un èxit, i aquí hem vingut amb l'estrella del celler, que es el Valladolid Blanc, que es un monovarietal de Chenin Blanc. Llevo aquí en la Feria APAT como más de 10 años, vengo cada año, me encanta porque es una manera de darse a conocer. Aquest any volem destacar el refresc de flors de saüc concentrat, que està triomfant molt. El plat que portem a la Fira de l'Àpat aquí és un cap i pota tradicional a l'estil català amb pernilet. Pernil, ceps, xistorra, cecina, pollastre. Que, per exemple, podeu veure el panetone com és per dins. Aquest és de xocolata negra, per exemple. Totes les nostres varietats de mel, una d'elles premiada com la segona millor mel de Catalunya. Tenim més visibilitat gràcies a la Fira i tota la comunicació que heu fet i el bon treball que hi ha darrere. Impulsem els productes catalans. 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 Impulsem el producte català. Impulsem els productes catalans. Impulsem els productes catalans. Impulsem els productes catalans.